la Terra. La Via Làctea la formen més de 100.000 milions d'estrelles i tenen un diàmetre aproximat de 110.000 anys llum. L'any llum és la distància que recorreix la llum en un any a la velocitat de 300.000 km per segon. Les galàxies formen grups unes en unes altres. La Via Làctea pertany a un grup de més de 20 galàxies, que constitueix el nomenat grup local. D'este conjunt de galàxies, la més pròxima a nosaltres és Andròmeda, que es troba a 2.300.000 anys llum. La Terra és un planeta del sistema solar. El Sol és una estrella d'una galàxia nomenada Via Làctea que, al seu temps, és una de les moltes galàxies que existeixen en l'univers. El sistema solar està format per 8 planetes principals, els 3 planetes nanos i una sèrie de cossos celestes, cometes, asteroides, satèl·lits. Els planetes són astres que giren al voltant del Sol i no tenen llum pròpia. La Terra és un planeta que pertany al sistema solar. Alguns planetes també compten en satèl·lits, que són astres que giren al voltant dels planetes. Planetes i satèl·lits tenen dos moviments: giren sobre si mateixos, moviment de rotació, i també al voltant del Sol, moviment de radiació, seguint trajectòries nomenades òrbites. Cada cos celeste recorreix la seva òrbita al voltant del Sol en temps i velocitats distintes. Els planetes segueixen una òrbita quasi circular, el·líptica. Segons la seva distància respecte al Sol, els planetes es divideixen en dos grups separats entre si per un cinturó d'asteroids, que són uns grups rocosos de xicotet tamany. Els planetes interiors, Mercuri, Venus, la Terra i Mart, són els més pròxims al Sol. Són planetes rocosos i tenen pocs satèl·lits. Els planetes exteriors, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, estan més alluntats del Sol, són gaseosos i tenen més satèl·lits. Els planetes nanos, Ceres, Plutó i Eris, són una nova categoria de planetes que els astrònoms establiren en el 2006. Els planetes nanos se distingeixen dels planetes principals en què la seva òrbita al voltant del Sol no és massa precisa, per lo que fa supondre que, al millor, tinguen un origen distint al de la resta dels planetes. El planeta Terra. Els satèl·lits artificials que giren al voltant de la Terra permeteixen captar fotografies molt detallades del nostre planeta, de manera que no hi ha dubte al voltant de la seva forma i les seues dimensions. La Terra, vista des de l'espai, presenta un color blavós, degut a l'abundància d'oxigen que hi ha en l'atmosfera. També se distingeixen els continents en to marró i les masses de núvols que apareixen com a grans taques blanquinoses en moviment. La Terra no és una esfera perfecta, pues està lleugerament aplanada pels pols. Esta forma tan singular del nostre planeta se l'anomena geoide. Si el nostre planeta se tallara per l'equador, quedaria dividit en dos hemisferis iguals. L'hemisferi nord, nomenat també hemisferi continental, perquè conté les terres d'Àsia, Europa, gran part d'Àfrica i quasi la meitat d'Amèrica, i l'hemisferi sud, conegut com a hemisferi marítim, perquè en ell dominen els grans oceans. Per a rodejar la Terra per la seva part més ampla o equador, se necessita una corda d'aproximadament 40.000 quilòmetres, el que representa unes 40 voltes la distància entre París i Saragossa. La superfície total de la Terra és de 510 milions de quilòmetres quadrats, aproximadament 1.000 voltes la superfície de la península. La Terra gira sobre si mateixa, al voltant d'un eix imaginari en un moviment denominat rotació. Per a realitzar una volta completa, la Terra tarda aproximadament 24 hores. Si la Terra no realitzara este moviment de rotació front al Sol, en una banda del planeta sempre seria de dia i en l'altra banda sempre seria de nit. El moviment rotacional de la Terra explica la successió dels dies i les nits. De dia, la part de la Terra il·luminada pel Sol s'escalfa, mentre que per la nit
la part que no rep insolació se gela. La successió dels dies i les nits fa que les temperatures de la Terra no siguin extremes i permet la vida de les persones, dels animals i les plantes. En el moviment de rotació de la Terra gira cap a l'est i per això ven amanèixer en este punt cardinal. Durant el dia, al girar la Terra, pareix que el Sol descriu una ampla corba. Quan ven el Sol més alt en el cel, és migdia solar i apareix un poquet inclinat cap al sud, cap a on estan els tròpics i l'equador. De nit, ven desaparèixer el Sol per l'oest. El Sol pareix més alt en l'horitzó en estiu, però en el dia és medià. Radiació de la Terra. En el seu moviment al voltant del Sol, nominat de radiació, la Terra dibuixa una òrbita el·líptica i usa en recórrer-la un any, 365 dies, 6 hores i 9 minuts. Com els anys tenen 365 dies, les 6 hores que sobren s'acumulen i cada 4 anys s'afegeix un dia al mes de febrer. Estos anys de 366 dies reben el nom de bisiestos. L'eix de rotació de la Terra no és perpendicular al pla d'òrbita, sinó inclinat. Aquesta inclinació és la responsable de la successió de les estacions de l'any. Si l'eix de la Terra fora perpendicular al pla de l'òrbita, els pols no rebrien llum solar en cap època de l'any, mentre que la insolació seria extrema i constant en l'equador. Al trobar-se inclinat l'eix de la Terra, els dos pols queden exposts alternativament a la radiació solar, i el lloc amb més insolació va canviant també a lo llarg de l'any des del tròpic de Càncer al tròpic de Capricorn. Així pues, durant el seu recorregut al voltant del Sol, la Terra queda exposta de distintes maneres a la incidència dels raigs solars, i això dona lloc a les estacions de l'any. L'estiu i l'hivern se produeixen perquè hi ha molta diferència entre la quantitat de rajos de sol que apleguen a l'hemisferi nord i a l'hemisferi sud, mentre en un hemisferi és estiu, en l'altre és hivern. La primavera i l'autumne tenen lloc quan la incidència dels rajos solars és la mateixa tant en l'hemisferi nord com en l'hemisferi sud.